Bon dia, darrera jornada de l'any amb ambient fresquet. De totes maneres, han tingut unes mínimes un poquet més elevades que aquestes nits anteriors. Vaja, han arribat els 2 graus negatius a Santa Orrella, que ara ha fet fred, no xerram d'aquests 4 que tinguérem ahir, i també cap a punts de l'interior de Mallorca, 2, 3, 4 graus, han tingut gelades no tan significatives tampoc com aquest darrers vespres, i sí que han pujat, sobretot cap a punts de les Pitiuses, allà amb el cel més tapat, i fins i tot en qualque brusqueta, res, poqueta cosa. I anem a veure aquesta situació. Començant amb una imatge d'ahir, des de Ciutadella. Podem veure aquesta arribada de núvols que avui vespre deixaven el cel estones mig tapat. Fixeu-vos aquesta sortida de sol des d'Ariany, amb aquest cel tapat en aquest cas. I això feia que durant les hores nocturnes aquestes temperatures no poguessin davallar igual que aquests dies passats. En general, però, després s'ha anat destapant a molts indrets de les illes, imatge de Can Picafort, fixeu-vos aquest fum, aquestes boirines que teníem cap a la vall de Solla, amb l'anticicló situat ben damunt que nostre, i que vam amb aquesta imatge del Puig de Santa Magdalena, on poden veure el cel en general destapat, però ja ho deim, amb aquest núvol, estones presents, que ara mateix són més significatius, cap a punts del ponent de Mallorca, també cap a punts d'Eivissa, Formentera, a la resta de les illes tenim més sol que ennigulades. Anem a comprovar amb les càmeres en directe, començant primer de tot cap a Menorca. Fixeu-vos en aquest cas el cel destapat, 14 graus de temperatura, tot i la presència del sol, per tant, aquest ambient fresquet, sobretot a l'ombra, i aquestes humitats que freguen el 70%, vent de Creiel. Anem cap a Mallorca, cap a Palma, amb aquesta situació més tapada, sobretot, com dèiem, punts de la Serra Tramuntana, també punts del sud-oest de l'illa de Mallorca, 15 graus ara mateix a ciutat. Cap a les Pitiuses, una situació marcada en el cas de Formentera, fixeu-vos per aquest cel en general bastant blau, sí que cap a punts del nord s'intueixen aquests núvols, 16 graus de temperatura, ha arribat a fer qualque brusqueta feble en el cas de Formentera. I acabant el repàs cap a Eivissa, cap a l'interior de l'illa d'Eivissa, amb més sal ara mateix, i a nit passada arribaven a caure fins a 2 litres cap a Vila, 1 litre a Santa Eulària i a la resta 4 gotes mal comptades, com a molt. Tot això, com dèiem, marcat per aquest ambient variable, fixeu-vos amb les imatges del satèl·lit Meteosat, unes imatges que ens mostren aquesta situació de núvol, sobretot concentrats cap en el sud de l'arxipèlag, i ara mateix, fixeu-vos, com dèiem, cap a punts del sud-oest de l'illa de Mallorca i cap a punts, sobretot, del ponent de les Pitiuses i la resta, en general, xerram de més tranquil·litat. Anem a veure quina és l'evolució del temps per aquestes pròximes hores, una evolució que, de moment, ens mostra poquetes coses. Per demà migdia, aquest anticicló situat cap a la Mediterrània, podríem dir, arribant a Portugal, i per aquestes pròximes jornades s'anirà situant cap al sud. De totes maneres, les baixes que s'han d'anar formant cap al sector de l'Atlàntic pareix que no valdran arribar, sí que deixaran precipitacions principalment cap a punts de Portugal, també cap al sector de Galícia, i aquí en el cas de les illes quedarem a mig de tot. Per tant, no xerrarem de dies de sol radiant, però tampoc xerrarem de precipitacions. Per tant, aquest temps que de moment no s'acabarà de decidir amb l'inici del pròxim any. Per avui cap vespre, aquest ambient variable, Eivissa, Formentera, amb sol, però també poden tornar a augmentar els núvols, i molt difícilment, no ho descartem al 100%, però sí que és difícil, podrien arribar a caure 4 gotes, qualque brusqueta, poqueta cosa, amb aquest vent que bufarà de llevant, més agregalat a Mallorca i Menorca. Aquí, en general, xerrarem de sol, amb més ennigulades, sobretot cap a punts de la Serra de Tramuntana, cap al sector occidental de l'illa de Mallorca, i temperatures se ho noten, aquest ambient més fresquet. Per demà, començant l'any sense canvis, aquest ambient de fredor, de fred aquesta pròxima nit, cap a punts de l'interior de Menorca, 3, 4 graus, 5, per tant, fred, i demà, en general, bastant de sol, pinzellades de núvols alts, i aquest vent de llebeig que anirà guanyant força, bufaria moderat a partir del cap vespre també a Mallorca, i tornarem a xerrar d'ambient d'hivern, de gelades cap a tot el sector interior de l'illa, i per demà, en general, amb sol, amb el pas de núvols, no esperant precipitacions, i com dèiem, aquesta tranquil·litat que continua. I en el cas d'Eivissa i Formentera, sí que el dematí encara quedaran restes de núvols, però esperant que el cel es vagi destapant, temperatures que no canvien,
mínimes que poden davallar lleugerament a punts de l'interior d'Eivissa aquesta pròxima nit. Situació marítima per demà, marcada, com dèiem, sobretot a partir de mitjan de matí, per aquest vent de sud-oest, un vent que bufarà feble, arribant a força 3, i que a partir de demà cap vespre guanyaria un poquet més de força, però de moment xerraríem de marejal amb qualque radal de maró cap en el quadrant de Balears. I com començarà la pròxima setmana, dilluns, encara amb aquesta situació que no es defineix com comentàvem, en presència de núvols baixos a primeres hores, després núvols mitjans, núvols alts, Eivissa, Formentera, Mallorca, Menorca, i sí que destaquem, sobretot, la pujada de la temperatura durant les hores nocturnes, el cel mig tapat i, sobretot, aquest vent de llebeig que bufaria en qualque cop moderat faria que durant el vespre no fes tant de fred. I les pròximes jornades, per dimarts, aquesta mateixa situació, ambient variable, temperatures lleugerament superiors, i tant dimecres com dijous xerraríem de més sol en restes de núvols, sobretot pinzellades de núvols alts i poca cosa més, i temperatures que no canviarien. Així, per tant, aquestes pròximes hores destaquem sobretot aquestes temperatures fredes d'hivern. Tornem avui vespre.